anys que es va fundar la pinya, perquè va començar el 2003, i estem celebrant que hem fet 20 anys, però també que s'acaba, i volem celebrar doncs, tota l'experiència, tots els aprenentatges, totes les vivències que hem compartit, totes les lluites, i teníem ganes doncs, de fer un tancament com cal, des de la gent que ho va fundar fins avui. Y tenemos otro hijo que nació con el proyecto, porque el proyecto nació en enero del 2004, empezó a gestarse antes, en 2003, digamos. Sí. És un col·lectiu d'autogestió pedagògica, una sèrie de gent que s'organitza per educar els seus fills i filles i que aprofundeix en la reflexió en la mesura del possible i es reapropia d'aquesta qüestió per intentar transformar el món que vivim. Bueno, es va fundar el 2003, el 2005 va venir cap aquí, al Suís, i perquè han passat, doncs, no sé, 40, 50, 60, 70 milions... Si l'any va ser, potser... hi havia 35, doncs pues comptant, sí, no? Sí, i durant 20 anys hem estat aquí, vull dir que sí, sí, ha passat una sèrie de gent, de nens, nenes, famílies, tothom que jo crec que ens ha marcat profundament, i això crec que és el que estem celebrant aquí. Sí. Com un repte molt gran, ha sigut tot també una oportunitat. Penso que hem tingut molt la sort de trobar-nos en aquest espai, en aquest projecte. I això, com que hi ha hagut moments de molta dificultat, d'afrontar situacions que ens desbordaven, que ens desgastaven, però que a la vegada eren com l'altra cara de la moneda, no? De moments de vincles molt forts, de companyerisme molt fort, d'aprenentatges adults i de xiquis molt grans. I llavors això passa per aquí, no et deixa indiferent. Com que és un aprenentatge que ens acompanya totes les que hem passat i que ens sentim afortunades, no?, d'haver tingut aquesta oportunitat. Ay, si es que yo miento, no? Com la pinya sense el Suís seria un altre format, no?, que el tema del bosc, no, també l'assemblearisme en l'espai, o sigui, ha sigut com... Bueno, com que li ha anat donant sentit també al projecte i crec que és molt important també nombrar-lo, perquè és... Bueno, que totes les persones que hem passat per aquí ens aportem la vivència i l'experiència i això continua. Però més que veure, no és una competició per a qui encerta la pregunta, sinó més recordar moments memorables de la pinya. Ha sigut un esforç dels últims anys fer un llibre que recollís tota aquesta experiència que l'hem fet entre molta de la gent que ha passat per la pinya i crec que això té un valor perquè hi ha molts projectes, moltes, no només educatives sinó en general, que no traslladen, no aconsegueixen escriure aquesta experiència i llavors doncs la memòria té un límit i arriba fins on arriba. Però... aquesta etapa de tants anys sense com deixar per escrit, no? Com més enllà de les persones que ho hem viscut, com tot el que hem après, hem fet, tot el que ens ha passat. És una experiència pues, tan peculiar, tan poc habitual, no? Com pues, una llàstima que només es quedés amb qui ho hem viscut. Llavors és com poder tancar sapiguem que hem fet també com aquest exercici inclús de responsabilitat, no? Com de traspassar i deixar com això documentat. Como esto ha pasado. Els seus espais per col·laborar amb la pinya, ja sigui per festes d'autogestió, reunions, xerrades, etc. Reconèixer tots els col·lectius que ens han donat suport al llarg d'aquest any, des d'Arcàdia, des de Can Batlló, des de l'Ateneu Llibertari del Casc Antic, Casa de la Muntanya, diria moltíssims, clar, sí. Buenos Aires, Can Masdeu, Can Pasqual, etc, etc. Crec que la pinya forma part de tot un període de lluites i d'una xarxa de centres socials, de col·lectius vinculats i motivats per transformar aquest món i crec que la pinya ha crescut i ha viscut gràcies i amb el suport de tots aquests col·lectius i des d'aquí també un agraïment perquè, ostres, sense ells hagués costat molt més i crec que descriu molt bé tota una etapa de Barcelona i de les lluites socials aquí, doncs que de les quals estem molt contentes de formar-ne part i que, bueno, que els hi agraïm. I alguns d'ells estan aquí, evidentment, però, perquè estaven convidats perquè la pinya sempre s'ha sentit dins aquest entramat d'iniciatives per a la transformació social i això crec que és important i fa, és un tret diferencial del projecte com a tal, en termes educatius, però sempre
pensat des d'aquesta idea de transformació des de diferents àmbits, no? No només des de l'educació, o des de la militància, o des de l'ocupació, des de, no sé, el pensament antisistema, etc. No? Sinó que tot un matxembrat de gent que ha lluitat per com d'aquest món. No?